agres i dolces. Quan la música sona... Benvinguts i benvingudes. Forelluts i forelludes. Tu podries planxar un poc, no? Que tonto, estaves guardant tot pa dir-ho. Pues sí, perquè ara després parlarem de la vestimenta, No, però vamos. està un poc... Bueno, l'amor no tant. Perjudicat de les arrugues. Però que està no en passa l'armari res. que no s'ho posen quasi mai. Però això, ja estem així una setmana més. Abans de dir res, gràcies, people, Per què? mirar els capítols. Per mirar els capítols i per dir-nos tantes coses en Festes d'Alcoi, que venim avui a parlar més o menys d'això. De Perquè, festes. claro, vam portar aquestes pegatines a Festes d'Alcoi Sí? i mos queden zero, quasi ja. Quasi zero. Perquè, Les festes claro, de Murgon han de fer noves. Mos en demanaven, no és que la pegarem, mos ha tratat el No, món, no, mos no. les demanàvem. I això. I ho vam a pegar a la... Senyala bé. Vam a pegar a la xurreria del Don Vito. Vam a pegar... Jo Jo ho vaig a pegar en aquestes ulleres que són de la nostra fila, descreuats, que com jo no me les puc posar perquè no venien graduades a la meva graduació, no sé per què, em pareix fatal que no me les regalaren graduades, doncs li vaig a pegar les pegatines així, que queden superbé. Jo tinc una foto que com no suau. sabeu mirar, pues estic així. O sigui, el pobre, com si no veig era. Mira, també tinc una altra pegatina. Dis-ho. Que m'han dit que ho tenia que dir i pues jo vaig a Va, dir-ho. pues dis-ho. Que és de... Bueno, una pegatina d'escreuats, però és de la banda d'escreuats. Bueno, no. Aquí La banda hay cruzada. Cruzados. Cruzados. Que m'ha dit, mencioneu en el podcast. Pues, jo Pues ala, sí ja estic menciono. content. La banda cruzada. Què molt passarà? bonica. Espero que ho vegin. Si ho veieu, escrigueu-nos Digueu en els comentaris. Som nosaltres. Espere. Som nosaltres, claro que som nosaltres. Que ells diguen, som Ah, nosaltres. som nosaltres. I alguna cosa més vols dir abans de començar? Bueno, jo diria gràcies no de Festes d'Alcoi soles, sinó de tota De la gent. seguir-vos totes les I de dir-nos tal. I de subscriure-vos i de posar-nos like als vídeos i de tot això. Se valora. Sí, de seguir-nos, perquè jo em pensava que es quedaríem en un punt que no pujaríem més. Però No, és que no. seguim pujant. Seguim pujant. Estem a punt d'arribar a 500... I en TikTok. seguidors. En TikTok. Recordeu-se'n en els TikToks. Vale. Molt bé. Dit això, Que mos seguiu. seguiu en tots els puestos. Ja està bé. Dit això, ja? Sí. Vale, doncs donem pas A la convidada d'avui. Inés. Inés. La teva germana. La meva. Jo és Inés, la nostra convidada d'avui. La meva germana major. Qué raro. Familieta. Ja faltava Otra vez. la que faltava, pel duro. Claro. Que ella, molts capítols està de públic, però avui ha eixit davant. I ella A és contar la tresorera actual de la Unió Musical d'Agres. I clarinetista professional. Professional, no? Sí. De professió no, però... Clarinetista. La millor. Què tal? Com estàs? Molt bé. Bé? Vale. Pues ara, lo primer, tu què creus que eres? Més agra o més dolça? Home, si és en Ramon, més dolça. Si és en Quique, més agra. No, és d'agra. En tu agra, però en Ramon no. En Jo, Ramon... pa canviar. En mi no és agra. Pa canviar. Pa canviar. Bueno, estem gravant este podcast d'ara perquè la setmana passada van ser festes d'Alcoi. I pues, festes d'Alcoi, la banda, molts som de la banda, anem a tocar aquí i Molt pues mos ha especial. ocorrit fer el podcast Especial especial banda, en especial música, especial anècdotes que mos han passat en la banda. en la banda. He d'incorporar-me que... Claro, ella porta... Es veig més planxat. Com la meva. Vale, anem a explicar la vestimenta. La vestimenta és... Explica-la. Tu primer. Jo duc un polo, el polo més antic, que sóc la d'ací, des que estem així, Encara que la no vaig parega. entrar antes a la banda, que vaig entrar en 2005. I Jo teníem duc- este polo. Jo duc este polo, que és, no sé de quin any el van fer, però 2011, jo vaig entrar a la banda en 2012. No sé quan el van fer. Quan vas entrar tu, segur? Segon. I tu? I jo duc este, que és el més nou. Que jo vaig entrar a la banda el 2017 o 16, no ho sé encara. Però per ahí. Pues lo primer de tot, el del polo este que du Ramon, va ser que en festes de Xixona... Ja vas a contar una anècdota, Jo no? sí. Quan en festes de Xixona, que feia una calor, però molta calor, sempre fa molta calor perquè són en agost, Si sona és molt... és molta calor. Vam estrenar els polos ixos. I David Tot se va anar a posar-se la talla més gran de tots els polos i de repent David Tot, tots en el polo però sí, i Manera David curta. Tot en el polo de manera llarga. Però vau fer de manera curta No, o això era error? Ixe era error. Ah, pues que error més acertat. Damunt pa Xixona, que és que... Pa així de tocar en... Perfecte. En no sé quants graus i en no sé quantes coses.
Que agonia. Però antes de parlar de així, voleu que parlem De la d'entrar? faena de antes. Sí, que n'hi ha d'entrar? antes. Perquè, De clar, la faena que n'hi ha antes. ser músics en les festes és una cosa i una part molt important, però també està la part de tot. De tota Ser la músics faena en les de festes és el més important, però que tindres la feina feta antes perquè tot isca bé. És important per la festa, però també pels músics. Digues, Sí. volies dir alguna cosa? No, volia dir Ah. els assajos, pues, molt important els assajos i tot. Que és on ens formem i on tot. Molt important. Els concerts que fem durant l'any. Sí. Però per preparar unes festes, darrere n'hi ha molta feina. Jo, per exemple, sóc la tesorera i bueno, s'ha de firmar contrats, s'ha de mirar què es paga cada un, s'ha de llogar a la gent, s'ha de preparar tot, ha d'estar en contacte en la fila molt de temps. Enguany hem tingut capitania en Alcoi i I tindrem tenim capitania capitania en en Muro. Muro, que és en 2 setmanes. És molta feina. Molta feina. I res. És que no Que sí, Molta que és molta feina. feina, que és això, Que que és... és- Vas atarantat, però... I es treballa en grup i a voltes costa molt, la veritat. Home, el treball en grup sempre costa, La però n'hi ha que... comunicació, tal, no sé què, i que després la gent es pensa que els músics anem per ahí a bufar-se, a tocar i a no sé què, i no és això. I no és això. Perquè aunque parega que estem soles de festa, per dins estem pensant en què tenim després, que hem tingut antes. Jo patint. I és que Perquè s'ha- quan tenim temps per així de festa, pues aprofitem al màxim i pareix que Claro. estiguem tornant-se locos, però Però a la mira, Sant Demà, enguany, a les 6 menys 4, no, a les 4 i mitja es vam alçar. es va amassar a les 4 Perquè a i les 5 i mitja. mitja, a les 5 i quart havíem d'estar en... Jo vaig anar a les A les 3 i 4 vaig del dormir matí. una hora i mitja. Pues mira, Jo em vaig gitar enseguida que vam acabar de tocar i vaig dormir 3 hores. No és fàcil, No, No. no és fàcil, però és molt divertit. I és I molt... menys si tens càrrec, que et vas... En lo que és la banda n'hi ha molta feina, moltes persones que treballen darrere. Han d'aclarir papers, de peces que es toquen, han d'aclarir... Que no són poques, que són- Es parla amb el director, s'han de demanar subvencions, s'han de fer concerts, han de estar pendents d'enviar cartes a socis, han d'estar pendents de mantenir l'assaig, L'assaig, sí. han d'estar pendents de moltes coses. Dels 2 anys farem 100 anys la banda, com a banda, però que... I tots aquests 100 anys ha durat i ja s'ha fet tota aquesta feina, però antes d'aquests 100 anys ja es feia música i es feia festa gràcies a les bandes o a les grupets que n'hi hagueren. Sí, no n'hi havia una ente... Una entitat com a banda, però sí que s'ajuntaven els havien músics. músics. d'Agres sí que havien fet... I músics que música pel s'ensenyaven. carrer. Uns altres i tot. Sí. I això, que la música és important per a la festa, perquè si sense les festes no n'hi hauria música... No, sense la música no n'hi haurien festes, això és el que tot el món té clar, però que sense la música, i la música de banda en concret, no n'hi hauria res, o sigui, no tindríem identitat cultural. És molt important. No és només per a la festa, com pa un rato de tocar xaranga, és molt important per a la identitat i per a la cultura Al final, per d'un exemple, poble. en les festes d'Agres, bueno, en les festes d'Agres i en les festes d'Alcoi, tots els actes tenen músic. La I majoria. en les festes de tots els pobles. La majoria sí. Tu vols contar alguna anècdota de fa molt de temps, de quan tu eres... Jo vull contar moltes anècdotes. Ella ve preparar en tot, No. en tot el tinglao que jo no sé, perquè Clar, clar, jo és que tu fa soc jove. poquet que has entrat a la banda. Pues i vas a alguns, quedar-me callat. Des que vas entrar a la banda han estat La el Covid, que pandèmia. no han visita a tocar, entonces... Home, però també, Tu no has també vist- n'hi ha coses que han passat. Sí, Han clar passat que han coses. passat coses, si tots els anys mos passen coses. Vamos, no parem. Però jo, l'anècdota més anècdota, que és anècdota meua, que damunt enguany, en una glòria que va vindre a tocar truc, me la va recordar, pues ja va ser de... Vale. Antes anava a tocar a la festa de Cosentaina, en el contrabando. I, pues com en tots els puestos, que no acabes de dormir molt bé. I aquest any es quedaven a dormir tots en un local. Però en l'habitació de les xiques, que diuen que era l'habitació de les xiques, no n'hi havia prou llits. Entonces Clara em va dir, si vols, Fermín i jo ens juntem les dues lliteres i els llites tu, nosaltres. I jo vaig dir, perfecte, perquè Hola, així filla. estaré més còmode que dos en el mateix llit, així no som tres. 3 pa 2, no és igual. Tres, claro. Jo dic, així no més còmodes. La cosa és que jo vaig eixir de festa i Clara i Fermín no. I quan vaig arribar estava cada un en un llit. Entonces jo vaig dir, ai, ara s'ha de molestar, no. Vaig agitar-me en terra. Molt. Molt ben pensat. Sí. Entonces, a Sant Demà, de bon matí ja, no sé a quina hora eren les dianes de Cosentaina, però ja es va avançar. I estàvem ahí ja en el passeig,
baixant en el passeig i a meitat del passeig, just, crec jo que on més gent hi havia, pues això que dius, estem parant, baixes i de vez en quan vas parant. I jo ahí parant i jo, ai, que cansat estic. I mira, vaig a tancar els ulls per descansar els ulls, que estic molt cansat. La vista, és molt important. Tanque un moment els ulls i de repent estic ahí tocant el clarinet en els ulls tancats. De repent obric els ulls i la banda estava a 1 quilòmetre de mi. I m'havia quedat jo soles enmig del passeig dormint en la diana i perquè damunt la banda de darrere venia molt pròpia i jo Hola, Percu! i vaig a tancar i és que damunt la banda de davant jo anava tocant al costat de Clara i em vaig veure a Clara així girar i en la flauta i jo correc però és que aquesta diana també quan vam acabar ja va ser anant-se'n cap a casa que Gaspar anava en el bombo ahí i apoyat així, no sé què, i de repent ell també es va dormir, o no sé què li va passar, caminant, dormint, i van tropezar contra una farola que va fer un ruïdo. Sí. Bueno, això és la diana de Cocentaina. Això és perquè aneu en l'última fila. Jo no vaig en l'última fila i me'n recorde. La primera diana que vaig fer d'Alcoi i la primera diana que vaig fer de Muro, o que m'hagin d'espentar des de darrere perquè m'ha quedat adormit tocant, o xocar contra el de davant, perquè m'ha dormit tocant. Que així no puc Jo a separar molt. dormir-me no crec, no? Me l'acabo de recordar d'una anècdota d'una diana, d'una companya teva de corda. He perdut decisió, no? Sí, Una companya de un corda. besito pa ella. Una companya de Ramon de corda que estava ahí la diana i el va veure antes de tocar un bifrutas d'estos. Que, per això. I anaven tocant en la diana i quan s'han de girar tots per a la tribuna d'on estava el jurat o no sé què, a ella, les autoritats, a ella, així no, en una agonia que tenia, Del vòmit que no podia, i va arrojar i tot, és que... Va arrojar per la trompa. Va arrojar per la trompa, estava, no sé com ho va fer, però així no, que no podia... No era sols pel bifrutas, jo crec. No, el bifrutas era el detonant de la situació, però sí. Totalment. Va ser molt graciós. Que bo. Molt graciós. Jo no sabria com haver reaccionat si haver estat una banda, Jo crec que haver arrojat i ja està. Jo crec que el veus, el vòmit per dins la trompa. Pobreta. Claro, després va haver de netejar la trompa, tota però... No, les trompes jo crec que no netegen, Ara vos faig una pregunta, què és? Vosaltres, bueno, jo sé el que fem, però vos pregunte. Quan recordar-se'n de les peces... Sí. A veure, És un temor. però és que això tenim tots igual. No, És un meló. n'hi ha gent que se'n recorda de quin... Sona una melodia o això i enseguida sap quina peça és. Quin passo doble. Quin passo doble, quina marxa mora, quin no sé què. Nosaltres confonem. Nosaltres no ho sabem. N'hi ha alguna que sí. Sí, n'hi ha alguna que Sense- no. No, jo crec que xurumbeleries... Jo crec que xurumbeleries és l'única que soles de sentir-la. No, i Xàbia, i Segrelles. Jo Xàbia no Sí, sé. però- Segrelles jo també tinc la regla mnemotècnica. Segrelles... Claro. És que explica això. Espera, la la regla regla. que fem nosaltres La regla, no, és... La regla no, lo que fem nosaltres és cantar en la lletra del paso doble Inventàvem nosaltres. en la melodia de la paso doble. Per exemple, Segrelles, què és? Segrelles... Segrelles. ¿Vale? Per exemple, Tío Ramon. Tío Ramon. Per exemple, Pérez Pérez Barceló de mi mi alma. alma. Sí, Sí, Per exemple... Per Per exemple... Febrer, el segon mes. Per exemple... Canta. Tomàs Ferrusto, Tomàs Ferrusto, Tomàs... O per exemple... Fiesta menor, fiesta menor. Fiesta venida. I que en tenim alguna més? No sé. No sé, però en tots es pot fer, perquè si fas... I també sé Carilla Guardiola, també sé Carilla Guardiola perquè és el... I jo sé que és ta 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 És molt bo. Jo no sé si vos I a passa... Paito Roca també. Perquè Ara, té el solo de flauti. Però no, hasta que arriba el solo de flauti. Jo em vaig sentir. Claro. Claro. Això també passa, que jo em sé al principi, però arriba un moment que ja no sé si estic cantant bé o mal. I en les marxes mores no me'n sé quasi cap de nom, i en les marxes cristianes, pues un poc Els més. creuats se'ls la sabem. Sí. Si sona, Això dius, sí. vale. Home, I algunes Sempre sí. jo sí que me'n sé. Sí, però jo flipo en la gent que li preguntes quina és ixa i se la saben, perquè jo no. I damunt el Shazam en això no funciona, quasi Ja. gens. ¿El Entonces, el Shazam.
Ai, Segur que no li Ai. ai, m'has pillat. Jo vull contar coses de com dormim quan se n'anem per ahí. N'hi ha de tot. En Alcoi és una sala molt gran. En Muro és una casa d'uns músics. I antes era una cotxera. En Xixona, per exemple, molt curiós el que passava. Que era un local per tots. Els músics de totes les bandes. De totes les bandes que anaven... I estava... Això sí. Que el O sea, poli, tu... vamos. No, era un local. No sabem què fer. Que jo no entenc, o sea, tu, totes les bandes juntes, però ara, això sí, separa. Que pudor Xics i veus. xiques. Que això no té ningú sentit. Però separar Perquè és si que- a mi, jo estic dormint en una persona al costat que no conec de res, no preferiria jo dormir en la meva germana al costat? Bueno, pues les coses són com són. Tu, a banda de tindre gent al costat que no saps ni qui és, de cada volta que vols anar a girar-te has de passar per damunt de les maletes de tot Cristo i tot això, a banda d'això, pues que si uno està així roncant i és de no sé quin poble, no sé quin puesto, pues el senten tots. I Tots, les perquè, olors. I les Que asco, olors, prim. el ronquit, les olors... Jo me recordo l'últim any en Benimarfull que Ai, que- mai havien dormit en un puesto tan Tan xicotet. xicotiu. Era una cosa molt, molt xicotiu, això. I damunt bueno, en juliol, a finals de juliol, molta calor. L'època de més calor de l'any. Hemos veure morts a mi Marfull en el cotxe intentant clavar 2 ventiladors per cotxe, perquè claro, Home, és que això... Feia molta calor, molta suor... menos mal que n'hi havia 2 tantes. Sí. En Benemarfull I es van sempre s'han distribuir quedat, bé. en Benemarfull sempre s'han quedat poli. en el poli i entonces sempre està estàvem molt allí, bé. hem estat molt bé, bueno, que guany també estàvem bé, però ja es fem nosaltres, vivíem allí en la nevera tots nosaltres i estàvem allí en les dutxes sempre fora i Gràcies. passàvem molt bé. Sobretot Perquè és que era s'ho molt passen molt graciós. S'ho passen molt bé en tots els llocs. Però ara, per exemple, en Marfull enguany teníem la sort de que De que estava la estava molt festa al prop costat. de I anaves a per alcohol en seguida i tornaves i Uau, xerraves. per cacaus. Estava a per pipes, a per... no vull dir res, però gusanitos per tota l'habitació. És que, claro, això és normal. arribes a l'habitació a dormir i el veus gitar en el... Perquè Fora del colxó, no estava damunt del colxó estàvem quasi, mig dins, mig fora. i te la veus en el paquet d'això obert, de gusanitos obert, i així tota l'habitació plena de gusanitos. Tota I al l'habitació no es costat de podia l'aseo. Lo bo és que A no- un milímetre de l'aseo. No anem a netejar-ho, no? El van quedar No, ahí el va quedar ahí gusanitos, tota la Home, tot no és això. moment de netejar això. No. I les poques ganes que el feia cagar en Ixaseo, perquè ja feia olor a merda d'antes i tot. Home, I al costat de dormir, eh? superbé. Era no tenia la- finestra, era la nevera, superguai, la nevera. superguai. I com nosaltres bebem coses que no fan pudor quan les cagues. Era la nevera, els 5 llits inflables junts i el vàter, en plan, i el passillo així. Ara vaig a contar-vos jo de dormir. Quan vam dormir en Fes de la Coll un any, no sé si va ser l'altra fereria o l'altra capitania, o no me'n recorde, Fa molts anys. que ens van posar en el... On està el Reconquista, doncs baix del pont. Ahí ens van donar... On està el pont? Doncs baix. Ens van posar ahí baix, en un local que n'hi havia, ens van posar ahí a dormir. I n'hi havia dos, pues doble de lliteres també. I tot el que estaven allí n'hi havia un llogat dalt i baix n'hi havia un músic de la banda d'Agres. I el llogat es va alçar sonàmbul que estava pixant-se. I on li se va ocorrir pixar? En la cara del músic que n'hi havia baix. I li va pixar tota la cara. Va ser... No sabem què passaria després d'això, Crec que però... va ser eixe any, és que clar. Jo crec que s'ho passem sempre molt bé. I els moments eixos de que estàs gitant-te o que estàs alçant-te i estan tots, no borratxos de beguda, sinó de Borratxos son i de cansera. cansera. Perquè la borratxera de cansat és horrible. I estàs tots gitats i cada un està dient una parida, cada Una borrada i tots. Va contant un acudit. Enguany, en Festa del Coi, Teresa i jo no podíem parar en la frase de ey, pequeña, i tot el rato. I tots super pesats. Hashtag ey, pequeña, ey, grande, ey, mediana. Ey, pequeña. Ey, pequeña, no digas eso, eres perfecta. Eso no contar, que asco. Pues ja tot el rato inventant-se-ho. Però bueno, Molt bé, coses. I s'ho passem sempre molt bé i sobretot i també imaginant-se les coses que podríem fer i que al final es queden en res. Clar, Perquè enguany vam estar un rato... La cosa va ser que n'hi havia que acompanyar a l'hotel Reconquista al capità. I li van dir, quédate a dormir. Claro. I van dir, van a fer com si es quedara a dormir, que si fa falta, li toquem l'himne cada volta que obri un poquet l'ull, ja. Y entonces van a posar a ver qué pasaría si el capitán salsara a pisar y entonces todos darrere hasta la SEO a tocar el himne. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Bueno, bueno.
Graciós. Que risa. La veritat. Va ser en aquest moment molt graciós. Ara, un poquet menys. No, però... Ara ja en no aquest fa tanta moment risa. Es veu en el vídeo que estem Pixant-se la espixorant-se. risa. Aitana, que havia de tocar la trompeta, no podia. No podia. Perquè és que estava pixant-se de la risa. I vosaltres, si sou músics de banda, estic jo segur que també s'ho passeu molt bé en les vostres bandes. Deixeu-vos anècdotes per En els ahí comentaris. I de tot, o per De lo WhatsApp que us vulgueu. envieu en àudio anècdotes llargues, gracioses, que mos ho escoltem amb Claro. molt de gust. Bueno, ja passem a la secció d'avui, que li toca a Aitana, otra vez, perquè mos ha pillat, que no, el calendari no mos ha pillat això, entonces Aitana li toca 2 voltes seguides. Així que passem a Aitana. ¡Oli! Hola, Aitana. Tu també vens a uniformar? Sí. A uniformar. Y que una camiseta que sinceramente no sé qué época es eso. No, però... Bella, segur que li has portat a Ella ton sabe pare, exactament. De quan tu estaves, no, perquè tu No, jo quin any no. vas entrar a la banda, ni Aitana? quan ella estava ni quan ella estava viva. Probablement. Sí, perquè has dit, jo vaig entrar en 2005 i jo en 2005 encara no havia nascut. Espera. Jo vaig entrar a la banda en el 2019, antes de la Ostres. pandèmia. I jo me'n recorde que jo tota contenta, que he entrat a la banda, jo, vamos, enguany, primeres festes d'Alcoi, i mos tanquen. Jo me'n recorde, ixes festes d'Alcoi, portava una plorera jo en casa perquè jo dic, jolín, porte tants anys estudiant, de pensar, va, faré una entrada, faré l'entrada, la merda. T'has estudiat per fer una entrada? No, Això és que estudiant no, ja te però m'agradaria a mi estudiar per fer una entrada. volent entrar a la banda, Ja, eixir ja. en la banda. Els meus pares, mon pare i ma mare són músics i jo sempre, vull dir, jo Has sempre acompanyat. des de menuda que em quedava tots els assajos. El sentiment de l'entrada del coll. Jo me'n recorde. Que hem començat nosaltres La primera banda. Era fort, eh? Tota Sí. l'entrada en després d'aixina. Sí. Tot la pell de gallina, però Sí. és que... Però de llargs. És que no me sé com en els meus, però... Que no solo eso les Però- festeres que se mouen, no, és que els no. músics, Sí. jo crec que més i tot. Bueno, tots Transcende. els anys, però enguany ha sigut una cosa... Sí. Espectacular. I jo tenia la sensació com si n'hi haguera més bandes davant i no, és que érem nosaltres... Érem nosaltres La tots. primera banda que Érem veia nosaltres passar la primera banda. tot és fort, eh? Va Molt ser fort. molt xulo. Va ser molt xulo, la veritat. Lo que, claro, l'inici de la pandèmia a mi em va pegar fort, però bueno, després ja ho hem recuperat superbé, Ah, i que tot sí? això, No, venim al gràcies. Puy, Muro i tot això. Bueno, pues comencem en la secció. Ui, la secció. Què mos portes avui? Perquè jo Mi ja... porte marxes cristianes, marxes mores i pas dobles. I marxes de professor igual? I Igual. a lo millor alguna parella me cau. Himnes, igual. Anem a fer una cosa. Jo sé que n'hi ha pas dobles que són molt fàcils d'endevinar Saber perquè en seguida tenim la canturrieta esta que feu La vosaltres. cantarella. I això, però n'hi ha altres que no i marxes tampoc. Entonces, lo que vaig a fer és, anem a posar un cronòmetre de... No sé No, quants segons. vas O passant, anem a vas veure passant. quants... Un minut. Un minut, a veure quants podeu endevinar entre els tres. minut Vale? O 2 O minuts. ja veurem. Tu ves posant-los i ja està. I tenim que Nosaltres apretar anem a ahí. adivinar-los tots. Bueno, anem a començar, vale? Va, posa-li veu que no ho sentim. Està a tope. És l'entrada. Molt bé! Ja. Va, seguim, seguim. Passa, passa. Jo sí que me la sé de tocar-la. Bueno, ni això. Bueno, No, però ja et digo, no, és no, molt Als- Els berbers, els ligeros. Els moros veïs. Sí. Molt Va, bé! seguim. Què? Sí. Posa'm-los així. així no hi ha? Què és? O sigui, Sí, sí. No. O sea, El moro. Borra el que queda més jo no Ah, m'hi esta sé. sí que és Juanjo. Molt bé! Molt bé. Vale, ara sí. seguim. Va, seguim. Jo sé, me estarà haciendo mogolló. No, però no sé què... No. Jo no tinc ni idea. Eixa la va Extremo tocar yo. fa menys. És cristiana, no? Jo crec que Ma Isabel no és, eh? És... No, seria Abelum. Ah, és claro. oral. Molt No. bé! Ole, i te la sé mogolló jo. És que a mi les mores és la meva
Jo No les tinc mares idea. no les sé. Ah, això el Cristià. A mi, això sí. Ja, és que... La van de borrar, això. Següent. Això és Suspiros de Serpis o Brisos de Mariola. Brisos de Mario. Ole! És que jo aquests dos les confon. De clarinet. Vale, següent. La van tocar l'altre dia. Jo poso super La nerviós. Diana, el capitán. No, no l'han tocat ni la Diana. L'han tocat... No! Un moble Això que la fent de borrar. Cardiac qualque bit, no. No. Osana in excelsis. Ho van fer molt guapet. Que guapet. nosaltres, En la professor. Va, Molt xulo va més, així la més. professor, eh? Ai. Ah, Ostres, la maracaña berxeta? ¿O lo de cuál? Segrelles. Segrelles. Ai, quin cagarà, que no me... Segrelles. Ja jo, Segrelles. Sabeu quina és? Sí, jo també. Això la toquem en el sonagre, però... Comença per Q. Calo. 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 Chelo, yo dice. Calo. Ta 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 ta. El desitjat. Per això. Sí. Vale, una altra. Ecos. Xumeries. Ja està fresina. Xumeries és... No, no, ja ho sé com és xumeries, és de coses espanyoles. Esta jo crec que també se la sabeu. Va. Bienvenida. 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 Ta ta ta. Juanito Harry. Molt bé, Molt bé. Ramon. I ara esta que mi Ramon. Ai, però això me la sé jo. Andrés contrabandista. No. Cala, sopa, mi rey. Ja, Andrés Contrabandides, pam, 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 Esta es pam. la puerta grande. Sí, sí, té raó. I És ara que esta, sona molt bé. si no se la sabeu, esteu suspesos de Sí que se la perdida. sabem, tia. Mi No, sí. no, no. Sí. Paquito chocolatero. Vale. La que sería Aitana. Y yo seguro que hemos bonito. Pues segur que no me la sé. Sí la poso. Bueno, la Vale, va. qüestió que, perdoneu-nos, si, digueu-nos vosaltres quantes n'heu endivinat. Si se n'heu sabut moltes o si mos heu vist molt ridículs. Estem super... Si mos heu vist molt ridículs, tampoc mos ho digueu. Que han tardat molt o algo. Bueno, pero da igual. Cada uno es como es. Y punto. Tenim altres virtuts, podem, Bueno. diguem-li així. No? Alguns sí, jo no. Pues bueno, espero que us hagi agradat i tal qual. Bueno, pues ara ha arribat el torn de la secció final. Que és Molt bé. final. Com És la sempre. final, as always. El Així objecte és, del tens és preparat? Sí. Ai, pues treu-lo ja. Ja? Sí. Sí. Bueno, he dut un objecte, que és una cosa relacionat en la música, que tots sempre perdem, Sí. però després trobem. Però després, No serà la Trilaitana, no? Però després tornem a perdre. Eh? Però després Tornem. algú s'ha endut el meu i és un faristal. Molt bé. Que té... Tu no eres fiel. Ara li le poses. Tots els faristals Claro, és que tenien l'he dut la... així, no? Perquè la posem així. Va, pues posem una pegatina de residuos, va. En directe. I ara, mireu com... Ah, no, estàs... Anem a posar la pegatina tu de l'obris residuos. i jo la peguem. Vale, Jo l'obric un... Jo l'obric, va. Jo aguante, va. Jo l'obric un poquet. I tu? Ai, que no pegar això. És que tinc que posar-ho recte aquí, entonces no sé si podràs aguantar. Bueno, vaig a posar-ho tot. Trorororororoc. Prou recte. Bé. Perfecte, pues ahí es queda. Molt guapet. Què més? El mític faristol del Llutxen. Pues sí, perquè a casa tenim tots. un Ixe. mateix. Pel centenari en farem nostres. Superxulos. Sí, que fan falta. Fan falta 30 per cada persona, perquè si no, Així no. tinguem per lo menos 2 anys. Vale. Vale, secció final. L'acudit, lo primer de tot. A veure com se dona contar el Va, a xiste, veure. l'acudit. Resulta que això diu una que diu jo ni fume ni bec. I diu, pues ahir el vaig veure fumant i diu, ah, pues perquè estaria borratxo. Aquest és bo. És un xiste És un boníssim. xiste molt bo. És un xiste dels bons.
Vale, el teu sticker o àudio, el que vulguis preferit? Pues jo no utilitzo molts stickers i àudios tampoc. Àudio sí. Però enviar-los jo i escoltar-ne, però així no de... Sí, són àudios d'un minut, no va, però... Però el que Deia més contar-te la vida. estic utilitzant últimament és uno que és de Ramon, que diu Ah. no puc més. Perquè és que n'hi ha gent que diu barbaritats per ahí, Barbaritats. pel I món. tu? I fa I entonces barbaritats. és de no puc més. De Albert. De la vida. que ho borren. O que Ja no està. digan esas barbaritats. Tapen este mensaje. Claro, pues también. Totalment, igual. Què més és? Paraula preferida? Paraula preferida. La meva paraula preferida, que no és preferida, però que... és que em passa que mai sé quina traducció té al castellà. És que igual no en té. I jo sempre dic, és desfici, la meva paraula preferida és desfici. I entonces, Desazón. clar, estic... Es diu en castellà. Claro, es diu així. Però es diu Desazón. desficio, perquè tot el món... Jo dic, ai, que desfici, em fa desfici. I diu, això què és? I jo, desficio, Pues desfici, malicia. Lo que... Ay, que desficio. desficio. Ahora me gustas más. No sé si era la cançó. Ai, que desficio. Era. Claro. Bueno. Pues desfici. És la meva paraula. Muy bien, molt acorde. Y si tingués que seguir sola una persona en Instagram, ¿aquí sería? Vale, jo... Bueno, jo faria com Gonzalín, no tindré Instagram. Vale. Però... Ella igual com el seu cosí preferit, vamos. Claro, Gonzalo. La cosa, que seguiria uno d'estos que pugen tots els dies alguna cosa, com 72 quilos, o cultura 72 positiva, o... Il·lustracionistes. O il·lustracionistes. Il·lustradors, Coses volia dir. Ilustracionistes. ¿Y famós que cau mal? Famós que en cau mal, pues bueno, n'hi ha molts, i ja Nosaltres. molts n'han dit ja en el programa este. Però jo vaig a dir a uno que no han dit que és Joaquín el del Betis. Molt bé, Perquè que no sé qui és. és que aquesta persona... Que tu saps qui és, damunt, perquè jo no. Ara s'ha deixat el futbol i ja va ser... Es del anuncio. La catombe. Sí, el de Gillette. El del anuncio de Gillette de Sí. ¿Qué pasa, picha? Ixe és. Ixe és. Y tú estás en TikTok. Què es pensa? ¿Qué pasa, picha? No, quan Ha dis- probado la nivea, no sé cuánto, ¿y tú? Què es pensa? Que és supergraciós No, i no fa gens de gràcia. és que li fa molta gràcia a molta gent. Lo que passa és que a nosaltres, pues, gens És que no ni em fa mica. gens de gràcia. Quan estàs en Spotify sentint coses tranquil·letes ahí, Y tal. dime, ¿qué pasa, picha? All to well termines Y yo, version i pues, després què no passa. tinc pixera, però pixaré. Ixe el cau però molt mal. Però molt mal. I ara això, que s'ha deixat el futbol i ara tindrà tot el temps per fer, Per fer- humor. Del Vídeo bo. xulo. Humor del bo. Vale, ¿Qué queda? una recomanació musical, no? Queda? ¿Qué es eso? Vale, Jo vaig a dir... la meva recomanació musical és una cançó que diu Del revés de Jamones con tacones. Vale. Que escolteu-la, que dona molt d'ànim. I ballant ahí quan vaig a l'institut. Ella va a l'institut ballant, clar. Con Claro. sus jamones con tacones. Claro. Sí. Ella, Jamones, total. jamones sí, tacones Con no. tacones no. Pues sí, muy bien. Pues ja Y està pues tot. ya estaría. Ya me acabat. Molt bé, molt complit, no? Ho has fet. Esperem que vos hagi agradat. I ara Esperem el que que t'ho li hagis anem a passat M'ho bé. he passat molt bé. Moltes gràcies Esperem per que convidar-me. els músics s'hagin sentit identificats Sí. i que s'ho... I conteu-nos tot el que vulgueu Tot, contar-nos. que jo sols he contat les que... Les de la Les seva de la època. meva època, però de antes n'hi ha moltes. I de després. I de després també. Y de todo. Madre mía. Vale. Y de las bandas y de todo, más cosas. ¿Quieres me cantar? ¿El himno del COI? No. Tan, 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 taran, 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 tan, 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 tan. És que no sé. Taran, tan, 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 taran, tan, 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 taran, tan, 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 taran, tan, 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 taran, tan, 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 tan. ¿Quieres? Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Taran, tan, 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 taran, tan, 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 tan. Aspa! Però ja està, no? Sí. Visca la UMA i visca festes de tots els pobles.